Sí, és veritat que a l'inici aquesta pregunta m'havia estat feta fa temps i que m'havia donat la idea de fer aquesta conferència. Vull dir, és que abans del tractat dels Pirineus érem espanyols i després vàrem ser francesos. És que abans de ser francesos érem espanyols? La realitat és que no. La realitat és que abans érem catalans i després vàrem continuar sent catalans, però abans érem súbdits d'un rei i després vàrem ser súbdits d'un altre rei. El tractat dels Pirineus va ser un moment que institucionalment ens fa canviar de regne, això sí, però la gent evidentment continua sent exactament la mateixa cosa, viu exactament la mateixa cosa, viu un període traumàtic, dramàtic, però viu el mateix trauma abans del 7 de novembre del 1659 i després del 7 de novembre del 1659. La situació és una situació, una vida quotidiana totalment enmig de la guerra. I a més enmig de la guerra, sovint enmig de les pestes. Aleshores, se vivia malament. El segle XVII és segurament un dels períodes més negres, si no el més negre, de la història d'aquesta part de Catalunya. És un moment en què la gent constantment té els soldats a casa, més que pel carrer fins a casa, obligatòriament a casa, hi ha una obligació d'allotjament del soldat, i això dura quasi bé com una ocupació de, segons els casos, fins i tot segons els llocs, de 30, 40, 50 anys en moltes poblacions, més endavant que se diran nord-catalanes, però de tot el que és el nord del país. I la gent, doncs, viu malament. La gent surt d'aquest període, al segle XVIII, de manera bastant exangua, de manera bastant exhausta, cansada. Per això el tractat és vist, és un moment de respirar en una llarga trajectòria de guerres. És un moment que finalment la gent diu, uf, anem a respirar. Hi ha pas massa gent, ens trobem amb uns quants centenars de milers de catalans, la demografia catalana és molt baixa. Quan s'afegeixen les guerres, que hi ha una població a molts indrets que és bastant buidada, la demografia és bastant mal en aquest indret d'Europa. I a Catalunya Nord és bastant diferent o és... Ah, no, és exactament igual. No hi ha pas diferència perquè, primer, ja Catalunya Nord no existeix pas com a tal en aquell moment, ni existeix més endavant, cal alguns anys, per no dir decennis, abans que realment hi hagi una manera de fer, de viure, de pensar que és diferent del Principat, que l'esperava fins i tot segles per certes coses, i la quotidianitat és la mateixa, vull dir, entre el Bolu, Figueres, Olot, Puigcerdà, Prats de Molló, Manresa, la gent viu exactament de la mateixa manera, viu el bé i el mal exactament de la mateixa manera. Cal avançar en el temps bastant perquè hi hagi realment diferència. Que el Tractat dels Pirineus és un esdeveniment entremig d'un llarg seguit d'esdeveniments que van del segle XVII a principis del segle XVIII, que correspon a allò que podem anomenar la davallada, per no dir l'agonia de l'Estat català, de les institucions catalanes, de les institucions polítiques, i recordar que el Tractat dels Pirineus és un tractat internacional, que nosaltres hi representem poca cosa aquí al mig, i que el pes de l'internacional ens afecta molt. Estem uns peons aquí al mig d'allò que s'està fent en el conjunt d'Europa, però que a nivell de la quotidianitat el Tractat dels Pirineus és això que deia fa un moment, que és un parèntesi en què no hi haurà guerra, entre un període en què hi haurà guerra, és a dir, entre la Guerra dels Segadors i la Guerra de Successió d'Espanya, que veu el final de l'Estat català. Bé, serà tot per acabar, excepte si hi ha una cosa important per afegir. No, tot és important. No, agrair-te només d'haver-me fet aquestes preguntes. Moltes gràcies, adeu. No hi havia pas pensat, és que ja no hi havia pas renunciat. Per primera vegada hi hagués realment una partició entre els diversos plenipotenciaris francesos i...
moviment d'una de les primeres, per no dir la primera, frontera de l'Europa moderna que encara dura, que encara perdura. I el 23 de març del 1660 comença la conferència de Ceret. Ara aquí, encara més abans, les pestes, vos imagineu, les ciutats, les viles són arruïnades, els pobles són devastats, la major part són destruïts, llegiu els arxius. Les conseqüències a curt termini de què ens afecta, Les decrets, és a dir, passem a les coses perquè són un gran xerraire i m'he passat segurament del temps, és perquè no he pas vist ningú que s'adormia encara entre les cares, encara que en Cristian veig que...